Va bé el Robert, Xavi? Arriba tard. El Torres Casana ha arribat tard. No, mentre duri l'hi deixaré. Però si ja veus, ho és, tio. Avui ha vingut el Ramon de Terrassa, ens ha fet els honors. El Casana, el Samuel... Quan anem a fer esmorzar, ara agafa el cotxe i marxa. I tenim un problema, eh? Que cada cop venim més ràpid. Ai, la torreta! Ai, la torreta! Bon dia. Abans arribàvem a les 10, tio. A les 10, un quart d'11. Ja hem esmorzat. Hem rigut. Així del cap, el Miquel s'ha ficat aquí. Feim! A que n'anés de tu eva. I el Samu, Samu! Hem vingut per això, eh? Només hem vingut per això. Què, granem, com passem, va? Va, tireu! Què, Xavi? Cap a aquesta banda, no? Però n'hi ha prou, eh? Però per què necessites que giri més? No cal. Diria que si giren més que això, cau. Les motos de carretera giren menys, encara. Si giren més que això, cau. No m'he trobat mai que em faci... Va, nenes, vinga, ràpid! Ara veureu, per arribar aquí al menjador... Passarem pel mig de la cuina! Ui, perdó! Sí, tira, va! Passa, passa. Esperem. A veure, David, estem aquí fent cua a la cuina, al restaurant. El Ramon s'ha encantat aquí. El Ramon, no sé què colla està fent. Està agafant les sons. Està agafant les sons d'aquí. Ah. A l'ampolla. Collo, eh? Qui cabrón. Collo. No, no, no. No va aguantar cuito, no. Don Cuito ja va allà refrigerant-lo. Vinga, fins ara. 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 Si prenen un xerari de fer. Ui, anem. Vale, vale. Ui. Vale. Ui. Ara sí. Cuidao, eh. Ja. Sí? Hòstia, perdona. Adéu, que vagi bé. I al carrer? Al carrer. Però quan jugava a futbol, sí. Ara he canviat el futbol per la bicicleta.